Les autoritats valencianes s'han unit aquest matí per a commemorar el Dia Internacional de la Violència de Gènere. L'acte ha arrencat amb un minut de silenci a les portes de la Generalitat i ha continuat amb la lectura d'un manifest. La Diputació de València no ha faltat aquesta cita anual, rebent a diferents associacions i federacions feministes. L'objectiu ha sigut el de mostrar el seu suport a les dones que pateixen aquesta xacra social. Este año hemos querido incidir en el tema de las personas que están alrededor, tanto de la víctima que sufre malos tratos, del comportamiento, de las conductas que tienen, que de alguna manera lo obvian, lo ningunean o lo callan. En aquest 25 de novembre, la Diputació de València ha incorporat una novetat, la necessitat d'implicar els homes en la lluita contra la violència masclista. Que és fonamental que los hombres sean cómplices en el buen trato, no en el maltrato, sino en el buen trato. Y por eso hemos querido señalar el lema, el silencio te hace cómplice. És precisament aquest lema el que ha protagonitzat l'última campanya audiovisual de la Corporació Provincial que avui s'ha presentat. Amb ella reafirma la importància d'incidir contra el problema social de la violència de gènere. Hay que insistir sobre todo en la actitud y que la sociedad en general no tiene que tolerar ni un comentario machista ni un chiste soez. Amb aquesta iniciativa, la Diputació ha tendit la mà a les més de 80.000 persones de la Comunitat Valenciana que pateixen aquesta violència i que ha matat a 5 dones en el que va d'any. Silenci!